un minut de silenci per totes les borratxeres que hem viscut al Highland. Nunca volveran. Avui al carrer hem volgut venir a la part alta, a la plaça de la Font, perquè ens volem trobar Ricomà i sembla ser que és l'única zona de Tarragona que trepitja. Així que ho aconseguirem, que ho proveu. Hola, bon dia. Ah, where are you from? Deutschland. Ah, ok, ok. No sé què m'ha dit. Estem preguntant a la gent si sap qui és l'alcalde de Tarragona. Ui, no sé. No, però sou de Tarragona? Sí. Ah, val, val, val. No, no passa res, ningú se'n recorda. Solo queda una vela. Encendida en medio de la tarta. Bueno, subir. Bon dia. Ah, where are you from? No, somos franceses. Ah, franceses. Nada, nada. Tan franceses ni agua. Tarragona, la part alta. Primeres calidades. Tu saps qui és l'alcalde de Tarragona? Abans sí que ho sabia, ara no. I el d'abans qui et ve al cap, qui és? Aquell senyor de cabells blancs, que era socialista. Ballesteros dimissió? Ah, això mateix. Ets de Tarragona? Sí. De tota la vida? De sempre, sí. Vale. És que estem preguntant si la gent coneix qui és l'alcalde de Tarragona. No. No? Jo no. No, i ets d'aquí de tota la vida i no saps qui és? Ara mateix és el Ricomà o... Ricoman, efectivament. Bon dia. Ah, sou de Tarragona? No. Ah, d'on sou? Somos... vivimos de Madrid, pero somos de Rusia. Lejos, ¿eh? No tendréis ni idea quién es el alcalde, ¿no? Ay, ¿quieres...? Nada, nada. Que vaya bien. Gracias. Gracias. Me dicen que el alcalde es Ricomà y me cago en las bragas ahora mismo. Tarragonina. De tota la vida. Nascuda a Tarragona. Llavors em podràs contestar aquesta pregunta. Qui és l'alcalde de Tarragona ara mateix? No ho sé. No. Comodín del públic? Vosaltres ni idea, tampoc, no? L'alcalde de Tarragona? Ha fet les coses molt malament. Ah, però has fet trampa, eh? Qui és? El Ricomà. Ricomà, efectivament. I què t'assembla, Ricomà? Bueno. Fatal, per aquí diuen fatal, eh? Sí, fatal. Anem, fatal, fatal. Jordi, fatal em dius. Però tu sabies qui era? Eh? Tu sabies qui era l'alcalde? Sí, claro, que sé qui és. I fatal? Per la part alta, fatal. Si no, només cal que mires tots els racons de merda que tenim. I saps qui és Herman Pinedo? Herman, no. Por la raja. De tu falda yo tuve un piñazo con un Seat Panda. Hola, bon dia. No seràs tu de la Jove? Sí. Eres de la Jove? Sí. Que seria gracioso que fueses de los chiquets, eh? No, soy de la Jove. ¿Y el local de los chiquets también se limpia tanto? Ah, no, que no tienen, no tienen. Nos deixem aquí, ¿eh? Bueno, y jove, t'anem animant, ¿eh? Y jove. Como una ola. No, no son fans de la Jurado. Como una ola. No. Aquí no hay fans de la Jurado, ¿o qué pasa? El micro, me l'he deixat al Baires. Bueno, estamos acá en pleno centro de Tarragona, en Casco Antiguo, con la mejor mesera de la ciudad. Y bueno, te queremos consultar un poquito, vos que siempre me hablás del programa de los chicos de Golfa, ¿qué opinás del programa? La verdad que es excelente, se los recomiendo a todos los que están detrás de la pantalla, es impresionante que lo escuchen. Encima las personas que están detrás trabajando en ellas son una gran persona. Bueno, listo, gracias. Muy amable, ¿eh? Seguimos acá desde Tarragona, un saludo para todos, adiós. He recuperat el micro i això ha estat el carrer d'avui. M'he d'anar perquè al Baires m'han dit que m'inviten a menjar i sobretot a cerveses. En resumen, la gent no sap qui és Ricomà, tampoc Ricomà, i la cultura musical mola. Quim? Sí, ja m'ho grabau. No, todo muy light. No. Del ayuntamiento no hemos dicho nada. No, de Ricomà tampoco, no. Venga, sí. Venga, suerte, un saludo, ¿eh? Qué pesado, joder, hostia. ¿Está grabando? ¡Corta!